Amigues i amics, en pocs dies els europeistes hem hagut de lamentar la pèrdua de dos referents, dues persones clau en formulació del projecte europeu, una francesa i un alemany que van ser capaços de superar els reptes que la història els va imposar. El passat 16 de juny ens deixava Helmut Kohl. 14 dies més tard traspassava Simone Veil. Dues vides intenses, dues persones lluitadores i un llegat incalculable. Han estat arquitectes de l'Europa d'avui. Helmut Kohl era canceller quan es va produir la reunificació d'Alemanya el 1990, dividida des de la Segona Guerra Mundial, i va saber aprofundir en la integració i l'ampliació de la comunitat europea cap a la Unió Europea. Simone Veil, una de les supervivents del camp de concentració nazis, va ser escollida presidenta del Parlament Europeu entre els anys 1979 i 1982, després de les primeres eleccions per sufragi universal a l'Eurocambra. Ensenyem als nostres fills qui eren Kohl i Veil i què van representar. El mateix Kohl deia que un poble que no coneix la seva història no pot comprendre el present ni construir el futur. El poble europeu hem de mantenir el llegat que ens deixen per l'Europa d'avui. Europa ha estat un ideal de pau per als qui van viure la guerra. Aquesta barbàrie va demostrar la necessitat de la construcció europea, ens assenyalava Simone Veil. Ens han ensenyat que només si Europa parla amb una sola veu i posa en comú les seves forces, es pot fer valer com un actor internacional, com deia Kohl l'any 92. Avui, més vigent que mai. El seu exemple ens ha de servir per reformar, enfortir i fer progressar un projecte europeu més necessari que mai. Tan necessari com ho va ser després de la guerra. Els seus valors, la seva persistència i el fet de saber mirar enllà han de ser inspiració per assentar el projecte europeu. I per sobre de tot, ells han estat la imatge de la reconciliació. La reconciliació per sobre de la discòrdia, la reconciliació per sobre de la barbàrie de la història, la reconciliació entre les persones i els pobles. Gràcies per tant, Simone Veil, Helmut Kohl. Desitjo que Europa i els europeus sapiguem valorar-vos i aprendre de l'europeisme que vosaltres heu encarnat. Descanseu en la pau que heu merescut.